Una festa que barreja foc, aigua i música passa el segon dissabte de juliol a Caldes de Montbui. L'Escaldarium intenta explicar l'origen de l'aigua termal I ho fa en homenatge als dos elements que componen aquesta aigua, el foc i l'aigua, i que representen per torns a la plaça de la Font del Lleó. 9 danses que escenifiquen aquesta lluita, que comencen un cop tocades les 12 de la nit amb el Termaliot, on bruixes i esbirros apareixen dels carrerons per omplir la plaça de xiscles i crits, obrint-se pas entre la gent per arribar a la plaça. I això dona pas al salt de les bruixes. I tot seguit els timbalers anuncien que les forces del mal han aparegut i comença la primera tempesta que deixa la plaça xopa en un moment. Però les forces del mal són invocades de nou i apareix un gran pali de foc, portat per l'exèrcit dels diables i encapçalat per Lucifer i la Diablesa. Després és el torn del brand de la quimera, la godra, i tothom ho gaudeix saltant sota el foc i cantant com si no hi hagués demà. La segona tempesta, encara més violenta, deixa de nou la plaça mullada per combatre el mal. L'infern per això no es rendeix i amb el gran ceptre de foc en forma de paraigües al mig de la plaça continua fent ballar la gent. I arriba l'última tempesta amb una protagonista nova, l'Hidra, una bèstia que llança aigua des de la plaça. la festa acaba quan s'uneix el foc amb l'aigua. Avui la nit ha envaït el món. Aquest any, per culpa de la pluja, faltaven els músics, així que haurem de tornar l'any vinent per viure-ho amb tots els sentits. Caldes de Montbui. Quan et parlen de Caldes de Montbui, segur que et ve al cap l'aigua termal. Amb tota la raó del món, aquesta és la Font del Lleó. Que té el seu origen al 1581 i és el lloc més famós de la vila. I és que l'aigua surt a 74 graus i fa que sigui una de les aigües termals més calentes d'Europa. Antigament, aquesta font era coneguda com la Font dels Escaldadors, L'utilitzaven els escaldadors de Vímet per fer els cistells, fins que es va traslladar aquí, al safareig públic de la Portalera. on hi trobem dues piscines principals que s'omplen amb aigua termal. I no només netejava la roba, també venien a explicar-se les seves coses, d'aquí l'expressió fer safareig. Ah, i el que et deia del cistell. A part de les dues piscines principals, també hi trobem aquestes 6 piscines petites per submergir el Vímet i fer-ne els cistells, I és que Caldes té un fort impacte de l'època romana. que encara manté, i és que es diu que el seu nom podria venir de Quae Calidae, ja que en aquella època ja volien tenir banys termals per relaxar-se, Però la seva petjada no acaba aquí, ja que encara podem creuar pel pont romà. que era una de les entrades importants de la ciutat emmurallada medieval. I som a Caldes, que hem buscat algú d'aquí que ens pugui explicar una miqueta les peculiaritats de Caldes i com que vam viure la festa, doncs també com es viu aquesta festa. I algunes cosetes d'aquí que ens pugui explicar la Laura. Hola Laura, què tal? Hola, què tal? Perquè per tu què és Caldes? Com ho definiries? Per mi, Caldes és on he viscut sempre, és el meu poble, és on hi tinc la meva gent, la meva família i les meves amigues. I la veritat que viure aquí és tranquil·litat i, bueno, és felicitat, així que, no sé, això és per mi. Vas entre natura i tal, llavors com et va venir, no?, això de començar a jugar a l'hoquei? El meu pare era jugador de hoquei, de fet ell era porter. Llavors, bueno, a partir d'aquí suposo que em vaig apuntar jo i també es va apuntar el meu germà més tard. I bueno, jo crec que també perquè tenia algun amic just també que en el poble és bastant comú jugar a hoquei patins, llavors tenia algun amic que també jugava i entre una cosa i l'altra em vaig enganxar. Que sigui un esport d'equip i compartir moments, compartir vivències i passar-s'ho bé i tenir amigues, jo crec que és el més divertit. Jo vaig començar a jugar amb nois i sí que és veritat que bueno, quan ets petit no es nota tant, però quan comences a ser més gran sempre és una mica més difícil amb aquestes edats. Vaig tenir la sort que ja quan vaig començar a ser una mica més gran i ja vaig poder compartir vestuari amb noies i feia tant amb nois com amb noies. Llavors, bueno, t'introdueixes en el món de l'hoquei femení, que ara és molt comú, però abans no ho era tant, i jo ho deixes diferent també. Suposo que quan ets petita, igual que els que juguen a futbol, els que miren el futbol, etc., que normalment és més comú, somien en arribar molt lluny, quan segueixes el món de l'hoquei, encara que sigui molt més petit, també somies en arribar molt lluny. I no et penses que mai t'arribarà el dia. Llavors, jo crec que arribar a jugar a campionats així, a viure vivències així, que és una cosa que tothom vol viure però que molt poca gent la pot viure, la veritat és que és com complir un somni. I si per mi és complir un somni, això no m'imagino el que és, no? En nivells o en esports potser més coneguts com ha de ser. Una experiència que vas viure tu, que va ser el fet d'ensenyar o de fer de doble d'aquesta sèrie d'hores de l'hoquei de 3CAT. Quan ens ho van dir vam dir, bueno, ho fem, però realment no saps ni a lo que t'apuntes ni el que vas a fer, no? Llavors està molt bé perquè realment veus com ho fan des de dins, perquè realment nosaltres, la gent que veiem les sèries des de casa no en tenim absolutament ni idea de com ho fan. Llavors va ser molt xulo per aquesta part i aportar el nostre granet de sorra, que va ser petit, però portar-lo a nivell de coneixements de hoquei o així, doncs la veritat és que va estar molt bé. Cada persona del nostre equip feia doble d'una jugadora just, llavors nosaltres a cada una ens feien el pentinat exacte de la doble que doblàvem, ens posàvem la roba de la doble que doblàvem
i si més no ens van escollir també una mica per similituds amb l'actriu principal. Físic, no? Sí, intentaven sempre lograr el físic exacte, va fer gràcia perquè algunes ens van tenyir més, algunes menys, llavors també era divertit. Normalment eren escenes de joc ràpid o moments de xutar un penalti o alguna cosa així que sobretot eren d'esquenes i que ens veia a la cara, eren aquests moments així en concret. I mira que ens hi passàvem tot el dia, nosaltres fèiem una petita part, però bueno, vèiem tota la resta com funcionava i també era divertit viure-ho. Creus que fer aquestes sèries d'aquest tipus ajuden en aquests esports minoritaris, l'hoquei, a més en aquest cas femení? Fer qualsevol cosa que impliqui treure en mitjans de comunicació o el que sigui el nostre esport o un esport minoritari sempre ajuda molt perquè sempre dona més visibilitat i la gent pregunta i la gent ho veu. No sé si vaig notar molt canvi en aquell moment, però bueno, crec que sempre és d'agrair que surti a la televisió i es doni a veure, perquè és veritat que no tothom ho coneix. Vam venir a l'Escaldàrium. Com ho vas viure, tu? Nosaltres l'Escaldàrium, sempre és l'Escaldàrium. Precisament amb la meva colla d'amics sempre organitzem ja tot el dia. Comencem amb una barbacoa tots junts, ja ens estem preparant de cara al vespre. I la veritat és que tot i que faltés la música, que la veritat és que amb música en directe és una passada, ho vam veure igual, va ser igual de xulo. Jo crec que aquesta gent fa una feina espectacular. De fet, els hauríem de donar les gràcies perquè deixen Caldes molt amunt. I és que sempre és molt divertit viure-ho perquè és una festa que tu sents, que tu vius i que ve molta gent de fora que també la gaudeix, Clar, saps? perquè és molt diferent, és una festa molt diferent a moltes d'altres, no? Sí. I a més la gent et pregunta i ja es comença a conèixer a altres poblacions i això és gràcies a tota la feina que han fet, així que no sé, molt bé. Moltes gràcies.